molts aspectes de la vida. Hi ha gent que fa esports per amor, hi ha gent que lo fa per diners, però hi ha en tot diferents coses de la vida quotidiana que funcionen així. Crec que és un negoci, però l'esport no és un problema en si mateix, és la comercialització de l'esport. L'esport és una cosa bona, tots necessitem Per una banda, considero que pot ser un negoci. Per exemple, el futbol és un gran negoci perquè la gent, molta gent va a pagar entrades, fa socis, etc. Per altra banda, considero que és un mitjà per les persones per aprendre valors com el companyerisme, l'esforç, la constància, les relacions entre persones i tot això. Molt bé. Hi ha gent que utilizan el esport com un negoci. Això és cert, però jo crec que l'esport és molt important per la gent que desarrolla la companyonia, també també la superació, integració, desarrolla molt les capacitats mentals de la gent i és molt important per als nens i adolescents que fan esport. L'esport és una forma de superació i motivació, de força i voluntat i també de comunicació. Però hi ha alguns esports que són un negoci, com per exemple el futbol. A mi no m'agrada gens el futbol i em sembla injust que se li dé més repercussió que a altres esports més sacrificats. A veure, jo crec que dels infants, els nens, jo crec que s'ha de practicar, és una via d'aprenentatge i de creixement i que per tant aprenen i posen en pràctica valors, però sí que jo crec que el món de l'esport hi ha un negoci, és molt comercial i que això contagia a tot el que és l'esport de base. I sobretot jo crec que són els pares que ho estem espatllant, no? Que volem que els nostres fills siguin figures, siguin cracs, l'esport és una bona via per practicar certs valors com la superació de la companyia i hi ha una frase feta, esta és en un cos sa, ment sa. També en Estònia tenim esta frase feta també i soc d'acord amb aquesta frase que mantenir el cos san, l'home se salva i la salut mental. Y l'esport es un bon hobby per mi y en general penso. Crec que la gente esportista té mejor concentración. Sí, millor concentració. I també la persona és més equilibrat emocionalment. Jo també vaig a l'esport una o dues vegades per setmana per estar en bona condició física. Sí.
Quan és petita jo crec que és un esport perquè te lo passes bé, però considero que l'esport ja no és el que era. Un equip ja no és un equip, són persones individuals que lluiten per ells mateixos, no per sol equip. És una forma de fer diners, perquè no lo veo just que un futbolista gani tants milions. En ningún país pasa eso, en España es donde más pasa. No tienen que pagar Hacienda, no tienen que pagar res, i considero que es fica molt la política en l'esport. És una cosa que no m'agrada res. L'esport és l'esport i no una màquina de fer diners ni la política. Moltes gràcies, Manolo, per la entrevista. De res. Fins aviat. Una vía por practicarse valores, esto depende del sport que parlen. Rugby, judo y molt esport. Menys el fútbol, que es un negocio y no me agrada gens. Creo que hay las dos cosas. El esport de una persona, de qualsevol persona, tiene valors, però l'esport d'un professional crec que és per diners. És un negoci, sí, és un negoci perquè se mueve moltíssim diner al voltant de l'esport. Però per als nens se practican aquests valors com la superació, la companya i en el col·le és molt educatiu, però en el món no és nada bo l'esport, perquè és un negoci.